El derbi del Matarranya, Calaceit-Valderoures, va traure un gran ambient esportiu amb més de 300 persones a la grada. L'equip de futbol Calaceit li va posar més ganes i es va endur el partit. Sergi Price va marcar el solitari gol quan quedaven escassos 2 minuts per al final. Un partit totalment disputat, molta intensitat, molt ben jugat pels dos equips, i sí, al final han tingut sort i l'han ficat dins. La jugada polèmica del partit va arribar al minut 41. El Calaceit recupera una pilota i la jugada acaba en gol. L'àrbitre interpreta fora de joc i anul·la aquest tanto. Una jugada molt protestada per l'afició i l'esquadra local. L'entrenador del Calaceit, Rafa Boira, va rebre targeta groga enmig de les protestes. Calaceit va continuar protestant la decisió arbitral i un minutet més tard Boira va rebre la segona groga i va ser expulsat. Home, ho he vist jo, ho ha vist tothom, i l'únic que ha vist fora de joc, si hi havia 400 persones al camp, era l'àrbit. Sí, m'ha expulsat perquè li dic que havia pitat perill de gol i no li he faltat el respecte ni molt menys, però clar, es queda claríssim que no era fora de joc. Arranque de detrás, no he aixecat ningú la mà del Valderoures, que això és un símptoma de que no era fora de joc. Entonces he vist que era un gol claríssim, però... A la segona part, Valderoures va posar una marxa més i a través de la velocitat dels jugadors de dalt va intentar intimidar la defensa local, però no ho va aconseguir. Sergi Price va fer l'únic gol del partit quan quedaven 2 minuts per al final. Alegria de l'afició i l'esquadra local, que va demostrar una setmana més que es creix davant els equips grans. El partit pràcticament va morir amb el gol de Calaceit. Hem sigut superiors, crec, tot el partit, futbolísticament parlant, i al final han tingut la recompensa, després de 3 o 4 ocasions molt bones. Ells crec que no recorden ni un xut entre els 3 pals en tot el partit, i nosaltres al final l'hem clavat, sí. 1-0 per al Calaceit, que complica de mala manera les opcions del Valderoures de pujar de categoria, sobretot perquè ni Calamotxa ni Teruel B van fallar i van guanyar en els seus corresponents partits de la jornada 28.